No totes les finques s'expliquen en metres quadrats. Aquesta masia, en particular, té 4.500 metres quadrats d'ull de llebre, 80 oliveres, una riera que passa pel bell mig de la finca i són 3 cases en una. I el més important, no és només potencial. La casa principal està reformada i ja té una base molt sòlida per viure o per construir-hi un projecte amb sentit. És a dir, que el valor no està només a la casa, està en això, en la tranquil·litat, en el silenci, en la llum, en la vida del cor del Penedès. You were there when I was here, feeling like tears. You say you came, you don't have to pretend. Una finca així no es compra pel que és, es compra pel que pot sostenir. Si vols descobrir tot el potencial d'aquesta finca, truca'ns.